Amics i amigues, us presento el vi del mes, un negre, es diu Pura Vida, d'anyà 2017. Aquí el que us volia explicar és que això no és un vi d'un projecte celler, no és un celler que ha elaborat aquest vi. Això és una gent que es diuen Cellers Underground, i és un projecte de dos enòlegs, un és conegut a casa nostra, que es diu Joan Soler, que havia estat treballant molts anys a Badal, que el que han decidit és fer vins a diferents zones, Costers del Segre, com és aquest cas, zona de Lleida, Penedès, Pla de Bages, zona de Manresa, diferents projectes on el que no busquen tant un tema d'especificitat de territori, sinó un tema d'estil, de vinificació, d'una manera de fer vi. Per tant, el que fan és col·laboren amb diferents cellers, de diferents zones. En aquest cas, està elaborat a Balaguer, zona de calor, zona de poca pluja, d'acord? Però aquí, més que parlar de territori, això és parlar d'estil de vi. I aquí l'interessant d'aquest vi és això, que està elaborat amb 60% garnatxa, 25% tempranillo i una miqueta de sirà també, per tant aquí domina la garnatxa, però aquí el que busquen és això, la vinificació que és barriques de segon i tercer ús, és a dir, barriques velles, que per tant busquen que hi hagi fusta però que no domini la fusta, i 12 mesos de criança, d'acord? Per tant, una certa potència, una certa estructura, però l'interessant aquí, i és la curiositat que potser no veiem en molts vins, o no sabem que això es fa, que un 15% del vi que està a l'ampolla és un vi que no ha passat per fusta de la nova anyada, és a dir, això és un 2017. Per tant, el raïm passa 12 mesos en fusta i una vegada se vol embotellar s'afegeix un 15% del vi de l'any següent, del 2018, sense pas per fusta. Amb això què aconsegueixen? Més frescor, més vivacitat, d'acord? És una mica l'estil que volen imprimir en aquest vi. Per tant, seria la personalitat o la idea que hi ha darrere aquest vi. Per això us el volíem oferir. Què trobarem? Trobarem potència, fermesa, bastanta fruita, una bona frescor, però aquesta potència de barrica, una mica de sensacions de torrats i regaleixes finals, espècies que afegeixen una certa potència. Per tant, és un vi fresc però no un vi suavet tampoc. Per combinar amb què? Doncs sent poc originals us diríem carns, d'acord? Qualsevol carn a la brasa, però podríem ampliar-ho a formatges, un picoteo intens també és un vi que pot anar bé i sobretot, quan ho hem tastat, la temperatura de servei penso que és important, que no estigui massa calent, com que tingui refresc i busca aquesta acidesa pròpia del vi, baixar temperatura, anem a dir 16 graus, per tant, mitja hora, 40 minuts de nevera, pot anar bé. I res, és això, Cellers Underground, que no és un celler, sinó és un projecte, que podreu trobar d'ells altres vins, en altres llocs, i què més dir-vos? Espero que us agradi, ja em direu.